desde aquí. ¡No, no, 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 puc portar! Perquè al cel no hi puc arribar! Res. No va trobar ningú. Però bé, el fill de Kimanowese no es va preocupar massa. Va deixar la carta i pensar-hi, i va pensar que ja sortiria una ocasió millor. Però en aquell moment va aparèixer un personatge que no s'esperaria. Fill de Kimanowese, qui a tu em mandala. No pateixis, jo m'encarregaré de portar la teva carta. Mai no, perquè es deia Mai no aquella granota. Mai no, ens coneixem de fa molt de temps, però sisplau, no l'ha pogut portar ni el voltor que vola més alt de tots. Com vols portar-la tu? Que sí que te la portaré. Sisplau, Mai no, mira, ara no sé per aquestes coses. Que sí? Que no. Que sí? Que no. Que sí? Que no. Que no. Que sí? Al final, el fill de Kimanowese, per fer callar la Mainu, li va donar la carta i la Mainu, tota contenta, se'n va anar cap al seu por. Heu de saber que la Mainu tenia un secret, perquè allà dalt al cel, d'estrelles, planetes i núvols, tots els que voleu, però d'aigua no n'hi ha gaire, i llavors el sol i la lluna havien de cridar l'aranya del cel cada dia i li deien de fer una gran taranyina perquè dues